Hola, sóc en Jordi Vilà, sóc geòleg i juntament amb l'Ingrid Soriguera tenim els projectes de geòleg.cat i geologia365.com que ajuden a apropar les ciències de la Terra al públic en general. També som professors a la Universitat de Barcelona de Didàctica de les Ciències de la Terra. La meva feina consisteix a apropar i a divulgar les ciències de la Terra a tots els nivells. És a dir, volem acostar aquesta ciència, a vegades que resulta una mica desconeguda, a nivell de primària, secundària, batxillerat, inclús a nivell universitari, i per gent que no és propera a aquesta ciència. Volem despertar la curiositat, al final, per entendre aquest món que ens rodeja. Entendre la geologia té una aplicabilitat molt important a les nostres vides. Al final, si comprenem la Terra i els elements que ens envolten, podem ajudar, per exemple, a mitigar desastres naturals, esllavissades, volcans, terratrèmols. També entendre la roca que està formada a l'escorça terrestre, els minerals, ens pot ajudar a fer edificis millors i fins i tot a fer la tecnologia que necessitem en el nostre dia a dia. Per exemple, un mòbil necessàriament necessita d'un geòleg al darrere per trobar els minerals de què està format. El que em va impulsar a dedicar-me a la geologia va ser que de petit tenia molta curiositat, sortia molt a la muntanya, m'agradava molt mirar les roques, m'agradava trobar fòssils i sobretot m'agradava entendre què és el que havia passat allà. Aleshores, el que nosaltres volem és que la gent senti la fascinació que ens sentim nosaltres quan entenem les roques que estem mirant i quan entenem els fòssils que ens trobem pel camí. Hem vingut fins aquí dalt, a la muntanya de Montserrat, per dos motius. Una, perquè el 2025 serà el mil·lenari d'aquest monestir que tenim al darrere, i l'altra perquè Montserrat és una de les muntanyes més emblemàtiques de Catalunya i geològicament té una història molt interessant. Les agulles que veiem al darrere estan formades de calcària, de còdols de calcària, barrejats amb una matriu de carbonat de calci. Algun còdol també certament és diferent, però en general ens donen tota una estructura molt homogènia, que degut a aquesta estructura tan homogènia i que el carbonat de calci és soluble en àcid, la pluja el que ha fet és anar penetrant per esquerdes que estan a darrere la roca i aquestes esquerdes s'han anat obrint com si fossin terrossos de sucre, i per això tenim les agulles tan ben formades. El repte que us proposem aquí és el següent. Sabent el volum que ocupen les agulles de Montserrat, que us podem deixar el càlcul per aquí, i sabent la densitat també que té aquest conglomerat, també us deixem el càlcul posat aquí, si feu la multiplicació entre aquests dos valors us donarà la massa que té la zona amb agulles de Montserrat. El que volem és que feu el següent, no que agafeu el mateix conglomerat de Montserrat, sinó que aneu al vostre territori, al vostre voltant, al vostre institut, segur que teniu diferents roques que podeu anar a cercar, a recollir, o fins i tot podeu agafar-les del vostre laboratori, o els còdols del riu que teniu. El que volem que feu és que agafeu diverses d'aquestes roques de diferents litologies i que en calculeu la densitat. Sobretot, com més densitats feu de la mateixa roca, millor, perquè d'aquesta manera fan el càlcul més sistemàtic. Calculeu la mitjana de manera que surti un valor més real. Quan tingueu el valor de la densitat, multipliqueu-lo una altra vegada pel valor del volum de les agulles de Montserrat i veureu si la massa és superior o si és inferior. Si és superior, ens podem preguntar quina litologia té aquesta roca, és a dir, què és? És una roca ígnia, una roca sedimentària, una roca metamòrfica? Si és inferior, també podem arribar a deduir el mateix. Aleshores, el que volem és que sortiu fora de les vostres aules i aneu a cercar roques que tingueu al vostre voltant, aneu a conèixer la geologia de la vostra zona. Si resulta que esteu més animats i teniu més ganes de descobrir la geologia del vostre entorn, us animem que agafeu les roques i les descriviu, i mireu quins components tenen, de què estan formades, quina mida tenen els components, si tenen o no tenen minerals, si tenen o no tenen fòssils, si hi ha orientacions preferents entre tots aquests components. I a partir d'aquí descriviu exactament si és una roca ígnia, una roca sedimentària o una roca metamòrfica. A partir d'aquí podreu veure que potser les roques ígnies, no té per què ser així, us han donat una densitat més superior que no pas les altres roques. Però sabem que la geologia i la natura són capritxoses i a vegades podem tenir valors que se'n van una mica del normal. I encara tenim un tercer repte per vosaltres, que és molt senzill. He dit abans que les agulles s'han format degut a la dissolució de l'aigua de la pluja, actuant durant temps i temps i temps. Provem una cosa. Si agafeu àcid clorhídric diluït al vostre laboratori
i en tireu algunes gotes a les mostres que heu recollit, veureu si reaccionen o no reaccionen amb l'àcid. Si reaccionen, podríem dir que el procés de dissolució és similar al que ha format aquestes agulles. Si no reaccionen, la morfologia mai podria ser com la de Montserrat. I si reaccionen, de quin material està formada aquella roca? Tant si feu el primer repte, com si feu el segon, com si feu el tercer, com si els feu tots, tenim moltes ganes de veure els vostres resultats. Ens ho podeu enviar en format de fotografia, una diapositiva o fins i tot un pòster. I sobretot, tenim moltes ganes que participeu. Ens veiem al camp.